xerrada va ser el que en fet es generar a partir d'un llibre d'un autor ebrenco-ebrenca una ruta de lectura, o sigui, partim per exemple de l'Àngel Burgas i el seu Ohio i generem un llistat de 5 llibres més per acompanyar la lectura i que puguin transitar per aquesta ruta de lectura. Així hem generat 8 rutes lectores. Com sempre, els lectors sempre hem estat pocs. El problema és que tenim molts que llegeixen malament i que hem d'acompanyar en aquesta lectura. I a poc jo crec que estem en que llegeixin més i millor. El digital es pensava que seria com, bueno, tothom llegirà en digital. És estable de moment i el jovent jo el veig molt així en paper.